Albatec, el podcast comunitari de Marianao. Comença Albatec, el podcast comunitari de Marianao, on les veus del barri tenen molt a dir. Soc el Xavi i és un plaer fer d'altaveu del que es diu i es sent al barri. En cada episodi obrirem el micròfon a veïns i veïnes per posar veu a allò que ens preocupa, ens mou i ens connecta amb la comunitat. A Albatec tindrem l'oportunitat de conèixer les veus de persones del barri. Comptarem amb expertes que ens donaran eines per entendre millor les realitats que vivim dia a dia. Perquè construir comunitat també és fer-se escoltar. El barri es construeix amb històries i al Albatec volem donar-les a conèixer. Estàs escoltant Ràdio La Bastida. En aquest capítol parlarem de les festes, de les vacances i de la il·lusió que respira al carrer en aquestes dates tan assenyalades. Però també mirarem més enllà de les llums i dels regals, per entendre com es viuen aquests dies des de realitats molt diferents. Conversarem sobre la campanya Cap infant sense joguina, una iniciativa que treballa perquè cap nen ni nena es quedi sense regal, i reflexionarem sobre com les vacances poden accentuar les desigualtats socials i afectar el benestar emocional de les famílies més vulnerables. Tot seguit, escoltarem a 3 famílies que ens compartiran com es viu el Nadal des de perspectives diverses, què signifiquen per a elles aquestes dates i com les celebren a casa seva. I a més, connectarem amb l'Ari, que ha sortit al carrer a preguntar als veïns i veïnes de Marianao què celebren i com viuen aquests dies de festa. Així que comencem a bategar. Doncs avui ens acompanyen el Joel de Salesians i la Mercè Hernández, que és cap d'inclusió social a la Fundació Marianao. Benvingudes, què tal? Hola, bon dia. Hola, bon dia, molt bé. Com esteu? Avui bon dia per fer podcast? Per mi molt bon dia. Ha acabat una mica el trimestre, així que ara ja podem a tope amb la campanya i tot. Bon dia. El mateix que diu el Joel, nosaltres igual, tancant moltes coses i ja encarant ja les vacances de Nadal i contentes. Amb un peu a les vacances, clar. Doncs tenim 2 iniciatives superinteressants. Per un costat tenim Cap infant sense joguina, una iniciativa que, com dèiem, ve de Salesians. També, d'una altra banda, els Reyes Majos, que ja porta molts anys també des de la Fundació incentivant-se. Per tant, us preguntaré una miqueta que ens expliqueu, primer d'una banda, què es basa aquesta iniciativa, d'on ve, quina entitat està darrere? Doncs la campanya Cap infant sense joguina, com has dit, està als Salesians de Sant Boi, però de fet és una part de les campanyes de tot Sant Boi, que som al districte de Marianao, i has preguntat com va començar. Doncs fa aproximadament uns 30-40 anys, no et sé dir la data exacta, quan les persones que estaven al que ara seria la plataforma d'educació social, que era la ludoteca o així, van veure la necessitat de que hi havia infants al barri que no podien tenir aquestes joguines. I al principi s'organitzaven així una mica, recollien joguines que no podien ser noves, que tenien a casa, les netejaven, ens explicaven aquestes anècdotes de netejar les joguines o poder anar agafant el que podien per tal de donar les joguines a aquests nens que no anaven a tenir joguines el dia de Reis. I a poc s'ha anat una mica entre les diferents ambients que tenim als Salesians, s'ha anat estructurant i creant una campanya més gran i que pot arribar a més infants de Sant Boi. De fet, aquest any tenim 200 infants més o menys, hem estat en aquests números els últims anys i crec que m'has preguntat també a què consisteix la campanya. Sí, la idea general. Sí. Nosaltres hi ha padrins que apadrinen les cartes dels infants, que és una cosa que ens és molt important i que tenim la sort de poder fer-ho perquè els infants poden demanar les joguines que volen, no és que li donem el que podem, sinó que ells demanen els seus desitjos i els padrins apadrinen aquestes cartes, que és gent del barri o de Sant Boi que ens ajuden, i nosaltres organitzem des de la campanya que aquests regals estiguin bé, poder embolicar-los, preparar-los, i la nit del dia 5 també tenim la sort de poder anar a les llars d'aquests infants a portar disfressats de rei i de patxes els regals. Que interessant. Uau, superiniciativa. Jo crec que té un impacte super
gran, no?, a la ciutadania. Ara en parlem de l'impacte, però primer, els Reyes Majos, explico-nos també d'on ve aquesta idea. Us explico una mica. La campanya de Reyes Majos és una iniciativa que organitza, és a nivell estatal, l'organitza Mi Aportación, ORG, i nosaltres col·laborem amb ells, participem d'aquesta iniciativa ja fa ben bé 12 anys, aquí a la Fundació Maria Nau. És una iniciativa que va llançar, com us dic, l'associació Mi Aportación, a la qual dirigeix una campanya de recollida de regals per persones en situació de vulnerabilitat, no els infants, com en el cas de Cap Infant Sense Joguina, sinó qualsevol persona que estigui en una situació de vulnerabilitat i que vagi passant els Nadals sol, que tingui una situació de precarietat. Llavors, som 12 entitats d'Espanya que participem en aquesta campanya, que cada any es va sumant una més. Llavors, la campanya comença el mes de juny. Al mes d'octubre nosaltres, amb els nostres participants, han de redactar una carta de desitjos que tenen de Nadal i aquestes cartes les enviem a Mi Aportación, i Mi Aportación té una campanya de voluntaris que apadrinen aquestes cartes i ens fan arribar a través de missatgeria els regals aquí a la Fundació. Llavors nosaltres fem una festa d'entrega de regals. En un principi tenim aquesta iniciativa oberta a molts perfils de l'entitat, però finalment s'ha quedat destinada als participants de Projecte David. Projecte David és un projecte d'acompanyament acompanyament social i jurídic a persones que estan privades de llibertat, sobretot al centre penitenciari de Brians. Llavors el que fem és això, com nosaltres anem a Brians un cop a la setmana amb l'educadora, omplen la seva carta, fan la demanda del que necessiten o que volen o desig. Molts desitgen la llibertat, que això, clar, és un poc complicat, sí, clar, és complicat de regalar. I llavors, aquestes cartes les fem arribar a Mi Aportación, s'apadrinen, rebem els regals aquí abans de final d'any, i aquest any farem el 20 de gener, fem una festa a Brians amb totes les persones privades de llibertat que han participat en la iniciativa, i fem una festa llavors una mica navideña i d'entrega de regals. Molt interessant. Jo crec que aquí estem descobrint moltes coses, com que la idea conjunta o compartida dels dos projectes és finalment, no?, que combatir, no?, combatre aquests eixos de desigualtat d'alguna manera a través del Nadal, no?, del Nadal o de les vacances d'hivern, d'alguna manera per compartir aquesta solidaritat, no?, al final sent una festa de solidaritat més enllà de la tradició, més enllà de la religió, no? Llavors, preguntar-vos tant uns com els altres, no?, quins impactes, el que parlàvem abans, quins impactes creieu que ha generat el vostre projecte tant als participants com a les persones participants, quan dic participants, persones que reben, no?, aquesta solidaritat, com les persones que l'ofereixen? Jo crec que, com comentava també ella, la llibertat no la podreu donar. Segurament nosaltres, totes els problemes econòmics o aquestes desigualtats amb les que nosaltres treballem, no les erradicarem amb una nina, un cotxe o qualsevol joguina o roba o el que sigui que demanin. Però sí que és cert, i també ho podem veure, no?, a la cara dels nens i nenes, que aquesta il·lusió de poder obrir aquest regal quan possiblement l'any passat o l'anterior no el van poder tenir o el poder saber que arribaran al col·le, tothom tindrà el seu regal, ells també, i els Reis Mags hauran estat a casa seva. I aquesta il·lusió, aquesta màgia dels infants, que al final són un col·lectiu que necessita, és un dret, no?, tenir joguines per jugar, és el que podem donar, és l'impacte que podem fer amb una campanya de Reis. És això, no, si no salvem vides perquè no ho podem fer així, però sí que és aquest granet d'aquesta il·lusió i aquesta màgia, que suposo que també Sí, una mica també el que comentes. En el nostre cas, clar, són persones adultes, els participants de Projecte David que acompanyem, la majoria són persones que estan soles, no tenen suport familiar i tenen suport social, i són persones que estan molt soles. Llavors, al rebre un regal, ja més que el regal en si, el material, perquè molts demanen qualser cosa, me da igual, o sigui, tampoc no demanen una cosa concreta, és que algú fora que s'ha molestat en que ells tinguin un detall. Per un altre cantó també es vol treballar també una mica amb la població, trencar l'estigma contra persones que estan privades de llibertat, i també és una mica de fer incidència social d'aquest col·lectiu a la població. I també una mica ells són persones que han comès algun delicte a la seva vida, i rebre un regal és com, o sigui, encima que he comès un delicte, aquí algú m'està fent un regal, no? Aquesta reparació
acaba sent com una pràctica restaurativa, no?, per ells. O sigui, estan complint una condemna i és com molt punitiu el sistema i compleixen aquesta condemna, i que algú tingui un detall amb ells és com, ostres, Clar. no sé si Trenca com una barrera, evidentment. Com romp una barrera de, ostres, encima que normalment estan molt estigmatitzades, no? Les persones quan surten de presó és o que se pudren la cara o que té d'estar més temps a la presó, i llavors això, que alguna persona me haga un regalo és com, ostres, encima que me he portado mal me hacen un regalo, o sigui, vull dir, sembla una tonteria, però o sigui, aquesta incidència és com molt impactant, i el dia que fem la festa allà a Brians ho viuen com si fos festa major. Molt bé, és molt maca la iniciativa, la veritat que sí. Que interessant. Puc preguntar què acostumen a demanar? Perquè clar, jo doncs veig les cartes dels nens i nenes, però persones que estan a la presó, què acostumen a demanar? Demanen bambes, demanen roba, molts demanen, alguns sí que tenen fills, i molts demanen regals pels seus fills, molts demanen el que et dic, la llibertat, el poder apropar-se a les seves famílies, coses que, clar, que no són materials, xandall, bambes, una motxilla, però bueno. Llavors, clar, nosaltres abans d'entrar els regals a presó els hem d'obrir, hem de revisar el que hi ha, perquè hi ha certes coses que no es poden entrar dintre de presó, o sigui, tema d'electrodomèstics i coses així. Si demanes una ràdio no pots, un mòbil, per exemple, tampoc. Els regals, tampoc he comentat, tenen un valor, o sigui, no pots gastar-te més de 20 euros, no pots ser coses de marques, o sigui, vull dir, tampoc pots demanar que et vingui de gust, però bueno. Molts, la majoria demanen la llibertat. Clar, evidentment. O que cadascú busca la seva necessitat, evidentment. Sí. Parlàveu, ha sortit des de la Mercè també aquest fet de la vulnerabilitat, de la situació de prejudicis cap a persones concretes, no? Cap a col·lectius. Llavors, penseu que un període vacacional, com pot ser aquestes festes de l'hivern, poden ser també una forma també d'aïllar persones, de generar desigualtats entre persones que potser sí que estan en processos de diferents col·lectius, no? Però que a nivell de salut emocional o de salut mental poden perjudicar el fet d'aquest espai de vacances. És una època dolenta, per mi. O sigui, per mi no, pels col·lectius La persona individual, no, i per mi també no soc molt fan del NAT, però bueno, que amb els col·lectius que treballem, nosaltres treballem dintre de la inclusió social, a part del projecte de VIT, Persones Prives de Llibertat. La majoria de persones que ja tenim el projecte de VIT són persones amb salut mental, però també tenim altres projectes amb salut mental, i és un període que el viuen malament. O sigui, és dur, tornen al gener... És un període, això, molt... A nivell, o sigui, vivim en la societat que vivim, tot ha de ser pau, harmonia, felicitat, todos juntos, i no tothom té aquesta realitat. Llavors això és com que jo no ho tinc, llavors si no ho tinc em vinc a baix, no? amb aquest període de l'any. I a nosaltres ens costa molt, això, quan comencem al gener l'activitat es nota molt com estan posicionades les persones. Nosaltres a la campanya també hem vist, ho parlàvem abans també amb una companya, que hi ha moltes famílies que o són monoparentals o monomarentals, no? Que potser ara hi ha com moltes famílies així noves i tal, que és una mare amb els fills. Llavors jo també penso, no, que aquests dies que no hi ha escola, que si fa algun extraescolar tal, tampoc el podrà fer. Si és una mare potser que treballa 8 hores al dia, també la manera en la que tu gestiones el teu temps, el poder estar pel teu fill que està a vacances de Nadal i la societat ens diu que festa, alegria, harmonia i tal, i tu no poder fer-ho, també és una cosa que ha de ser dur i ha de ser molt frustrant. Que no puc parlar des d'aquesta perspectiva perquè no l'ha vist, però sí que la meva companya que està atenent a les famílies i tal, sí que aquestes expressions d'angoixa, d'agòbio d'aquestes festes jo crec que estan sobre la taula més enllà d'aquesta harmonia que a vegades... Però cada cop més també el que dius, no? O sigui, ven a passar el Navidad a Portaventura, vamos a l'Alsàcia, aviam, no tothom pot fer aquestes... Llavors, el tema de com s'està comercialitzant el Nadal, perquè cada cop més està fent mal. Sí, les famílies amb rentes baixes sofreixen evidentment el sistema consumista constant i neoliberal que indueix a periodo vacacional, lo rellenamos amb consumisme, i això ho complica molt a les famílies amb rentes baixes, evidentment.
Us llançaré una última pregunta que us podeu allargar tot el que vulgueu, no perquè sigui l'última, però m'agrada molt fer-la sortint una miqueta ja de la vessant més de la vostra tasca increïble per ser les iniciatives, jo crec que són supernecessaris i que fora de l'impacte que ja hem parlat en tenen molt més segurament, des de la humilitat vostra segurament no ho veieu tant, però és increïble la tasca que feu. Preguntar-vos, arriba el Nadal, acaba l'any, quin és el vostre propòsit que tindríeu, què li demanaríeu al 2026? Preguntón, Pues és la meva frase, que era una frase del meu pare: pau, amor i llibertat. Uau, supera-lo. Jo crec que no ho podré superar gaire, però m'agrada el de la meva frase perquè agafaré també una mica així. Jo crec que jo mateix, però també doncs, tothom o les persones que m'envolten i tothom puguin veure a la seva vida que a vegades doncs, el més important no és el que podem veure pels ulls, és una frase així del Petit Príncep, sí. El que podem veure pels ulls o el material, sinó que és doncs, allò doncs, essencial i ara és un poc paz i harmonia, que és el que hem dit abans, però sí que és això, doncs, les coses doncs, que no es veuen, l'amor i així. I si ja fico una mica doncs, a la campanya, doncs, al final l'important no serà el regal, sinó tot el que comporta doncs, un regal, una joguina o una necessitat a la presó. Bueno, doncs des d'aquí, des del Batec, us convidem a tots i totes a conèixer més en profunditat i a col·laborar, si podeu o si voleu, en Camp Infants Sense Joguina i els Reyes Majos, i us agraïm molt, Joel i Mercè, que ens hagueu acompanyat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Xavi. A vosaltres. I ara connectem amb l'Ari, que ha sortit al carrer a preguntar com cadascú celebra les seves festes. Ari, què tal, com estàs? Doncs molt bé, Xavi, estem aquí al barri de Marianao, hem sortit al carrer per preguntar a cadascú a veure com celebra aquestes festes tan especials. Bon dia, com us dieu? Bon dia. Kevin, soc Kevin. Jo, Xena. Molt bé. Vosaltres celebreu el Nadal o las festas? Nosotros solemos celebrar las Navidades, lo que es Papá Noel y también los Reyes. Solemos celebrar las dos cosas. Antes de pequeños sí que hacíamos más los Reyes, pero ahora intentamos juntar todo para Navidades, para fecha de Navidades. Us heu redistribuït una mica, ¿no? A nivell familiar. Sí, claro, normalmente pues intentamos que una parte de la familia sea con Papá Noel y bueno, pues así nos vamos dividiendo un poco. Temas familiares, sí. I depèn l'any o normalment és igual sempre? No, bueno, solemos intercalar. Sí, por ejemplo, como actualmente pues a lo mejor este año hacemos Papá Noel con mi madre, pues el siguiente año lo hacemos con mi padre y vamos intercalando así un poco para que esté repartido, vaya. Doncs estem amb més veïnes de Marianao. Què tal, com esteu? Com us dieu? Hola, bon dia. Jo soy Moni. I jo, Glòria. Molt bé. Vosaltres celebreu el Nadal? Sí, amb tota la família. Sempre, des que me'n vaig casar, ho celebrem en casa, amb tota la família, i venen el dia 24, i després de sopar fem el Papà Noel. I després per el dia de Nadal també ven tota la família a casa. Molt bé. ¿Tú? Yo voy a casa de una sobrina que hace ya muchos años que, como estoy sola, bueno, con mi hija, nos vamos las dos allí a celebrarlo con su familia de ella. 2 sobrinas, sus hijos y nosotros. Muy bien. Pasamos la Navidad. Bueno, sí, la Nochebuena, digamos. Y estamos aquí con Juan Antonio Escudero Pérez. Muy bien, Juan Antonio. ¿Celebráis las Navidades? Sí, claro. Todos juntos, nos reunimos todos en una casa o a veces alquilamos un local y nos reunimos toda la familia juntos y intentamos pues, pasarlo lo mejor posible, comer y bailar. Comer y bailar, importante. ¿Y celebráis todos Papá Noel, Reyes o hacéis alguna cosa sí y otra no? Sí, celebramos todos, Navidad y los Reyes. ¿Y hacéis el tío? ¿El cagatío? ¿Lo sabéis? Sí, también lo hacemos, sí. Le damos con el palo bien fuerte a ver si da regalos. ¿Y qué coméis normalmente? Pues hacemos una selección de una variedad muy grande. Por ejemplo, galets, eso lo hacemos. Hacemos una olla bastante grande porque somos bastante en casa. Y bueno,
Per la nit de Nadal, bé, aperitius i gamba, marisc i coses d'aquestes, i després pavo, no? Pavo, gai gandí o dindí. Gai dindi. Sí, és que és una mica complicat per dir-ho. I bé, en una salsa, amb prunes i coses d'aquestes, i torrons, cava, i el típic de totes les Navidats i de cada casa nostra, dels espanyols, més o menys. Jo crec que tothom ho celebren així, d'aquesta manera. ¿Y vosotras con la sobrina? Pues más o menos igual, un pica pica y hago una comida o bien un lomo a la plancha o bien un rustido, bien según como me salga. Así lo hago. O otras veces pavo también. Se come así. Y el pica pica de gamba o de jamón o de queso, todas esas cosas, que es lo que se pone. Y bebida, pues nada más que Coca-Cola, porque en mi casa no se bebe. Nada más que la botella de champán de Año Nuevo para celebrar la uva y ya está. Un traguito y ya está. Bueno, lo típico, ¿no? Se suelen comer los canelones en San Esteban, los galets es Nochebuena. Y bueno, lo típico, turrones, mantecados, un poco pues lo que se come normalmente. Nada especial. Los turrones que no falten. Es una perdición, sí. Molt bé, doncs moltes gràcies. Doncs ja veus, Xavi, molta escudella, molts galets, però tothom aprofita aquests moments per passar-lo amb la gent que estima. Sabem que hi ha gent que ho celebra de formes diferents, però això mai canvia. Moltes gràcies, Ari. Efectivament, cadascú viu el Nadal de manera diferent. Pues per això, avui hem convidat a la Yaiza, a l'Aroa i a la Kautar perquè ens expliqueu amb més profunditat com viviu aquestes festes. Us llenço una pregunta per començar. Vinga, Aroa, per tu, què fa especial aquestes setmanes que venen ara? El que fa especial aquesta setmana, sobretot, és passar molt temps amb la meva família. Si els meus avis no viuen aquí i en aquestes festes vaig a la seva casa i passem tota la família junts, i crec que és el punt més important d'aquestes festes. O sigui, més que regals, més que molts sopars, és el temps en conjunt amb la meva família. Súper. ¿Penseu igual? Sí. Yo tengo mis hijos, 2 son mayores, estudian por la mañana o trabajan por la tarde, casi no los veo, es a la hora del desayuno y luego a cenar yo ya estoy metida en la cama. Y este tiempo yo lo agradezco mogollón, porque crecen demasiado rápido y... Súper interessant, perquè al final, com bé diu la Kautar, al final la realitat ens porta a no tenir temps, no? I només el fet de tenir temps per gaudir en família amb les persones que estimen, que al final també les famílies són diverses i la qüestió és poder apropar-se a qui estimes. No? Tiempo de calidad. Sí, la veritat que s'agraeixen aquests dies per poder compartir, perquè sí, no saps tampoc quan podràs o no podràs compartir aquest temps amb la teva família. Correcte. Llavors, una pregunta, teniu alguna tradició? Perquè ja hem parlat del temps, del moment, de l'espai, però teniu alguna que any rere any es repeteix a la vostra casa? Sí, porque nosotros soy de religión musulmana, ¿vale? Y no celebramos la Navidad como tal, pero aprovechamos para reunirnos mis hermanas y yo en casa de mis padres, a hacer cena, a dar mucho por saco, mucho ruido, sí, y porque desde pequeñitas sí que celebrábamos, más que nada porque mis padres no querían que nosotros en el cole nos sintiéramos discriminadas, o sea, llegar el 7 de enero y que nos preguntaran ¿qué os han traído los reyes tal y cual? Y nosotras quedarnos como flipadas, pues no, siempre nos regalaban un detalle nada más que para llevar al cole, pero cuando hemos ido creciendo lo hemos seguido manteniendo, lo de quedar una vez, aunque sean 2 noches seguidas en casa de mis padres, ya te digo, a comer, a divertirnos, a recordar tiempos, y lo seguimos manteniendo, me encanta. O sigui, que interessant, encara i no seguir la part més religiosa, la part d'adhesió i d'intentar fer pinya, ¿no? Com a familia. Sí, porque, a ver, no dejamos de lado nuestras creencias, cultura y tal y cual, pero abrazamos la de aquí. O sea, claro. No nos hace daño, al revés, nos aporta, entonces la disfrutamos. Que interessant.
Jo també cada any, o sigui, des de que sóc petita, quan estic amb la meva família juguem al bingo totes les nits i amb els meus avis, que al meu avi l'encanta, en plan, té un bingo des de fa 40 anys i si es perd alguna peça, la busquem tots junts, juguem tots al bingo i superdivertit, la veritat. O sigui, no falla cada nit posar-nos tots junts a la taula amb torrons, amb molt pica-pica i jugar al bingo. Que interessant, que guai. Yo, lo más típico, los canelones de la yaya, o sea, nunca fallan. Y la sopa. Sí, la sopa de galets, el estofado, todo. Que guai. Sí, la veritat que sí. És Però... temps que, a mi m'encanta cuinar, llavors el temps que passo amb la meva família gaudeixo molt, no? De cuinar, de fer el menjar, després disfrutar-ho. Yo como hija de migrantes, mis padres nos han dejado abrazar esto, O sea, yo hago todas estas comidas, me encanta hacerlas, o sea, lo que es los canalones, la sopa de galets, la escudella, hago absolutamente todo. Que guai. O sigui, sí. clar, perquè estem deixant de banda, hem començat a parlar, no, de les tradicions, però una de les tradicions jo crec que més típiques és per a taula, no? Una taula gegant, plena, el dolor de panxa el dia següent, no? Com ho viviu? Ja esteu dient aquí pistes. Aroa, tu també comparteix aquell moment de la teca? No parar de menjar, no tenir gana, però veure els torrons, quicos, pipes, i continuar menjant i continuar, i sí, és un no parar. O sigui, del Nadal surts que no vols tornar a veure torrons, o sigui, jo almenys no vull veure torrons fins al següent Nadal. I los Ferrero Rocher. Molt mítics, Aquí no hi ha marques, aquí no reconeixem cap marca, però Ferrero Rocher a tope, de tradició, huelen a Navidad. Sí. Perquè si jo us pregunto, quin plat no pot faltar de ninguna manera a vostra taula al Nadal? Els canelones. Canelons, també? Truita de patata del meu avi. Truita de patata, O sigui, és que no falla. És que és la de l'avi. Sí, claro, és molt important això. Sí, com no veig molt al meu avi, obligatòriament, quan anem tota la família a sopar, a menjar, el que sigui, ha de preparar una truita de patates per als seus nets. I també les gambes a la planxa, el cangrejo, les patitas de cangrejo, eso també no falla. Hi ha moltes coses, hem dit un, Bueno, una altra pregunta, ja parlant una miqueta, no, d'aquesta, també, ja sabeu que el nostre podcast sempre parla molt del barri, de la comunitat, de com actua, no? Sentiu que hi ha alguna iniciativa, us recordeu alguna iniciativa de Nadal, no? Solidària o de barri, encara que no sigui de barri, global, que també recordeu al Nadal? O no? Les campanyes de recollida d'aliments. Molt interessant. Sí, i la de joguina. Sí, les de joguines també. Al final el tema de la solidaritat és un tema important, no? Dintre del Nadal, no? Aquesta part de compartir, per a aquelles persones que no ho tenen tan fàcil o que en un moment donat estan passant un moment més difícil al Nadal, també és guai, no?, com en recordar-se. I no sé si és una campanya del barri com a tal, però anar a l'hospital a donar-li els regals als nens que estan ingressats també crec que és un bon moviment que fem. No sé si des d'aquí, però que també em sembla guai que els nens que estan a l'hospital i que no poden tenir un Nadal com a tal a casa també es sentin feliços. Molt interessant. Si poguéssiu llançar una activitat o com ficar una nova tradició a nivell més solidari, no? que la gent pugui fer al Nadal, teniu alguna idea? Hauria de començar a fer això, aquesta tradició hauríem d'implementar, això, parlaves del Nadal a l'hospital? Sí, o algun sopar gratuït. Sí, un sopar comunitari, així. Sí, comunitari, sí. Estaria guai. Gratuït, solidari, que qui vulgui participar aportant el que pugui aportar, crec que seria una bona idea. Doncs mira, a les companyes de Mariana Tecor que estan per aquí donant voltes, apunteu, idees d'aquí des del Batec. Última pregunta. Això és molt típic també, a part de les festes com a tal, de les tradicions, sempre acaba un any, comença un altre. Algun propòsit que tingueu aquest any per l'any que ve? Ir al gimnasio. Topicazo, Nunca se cumple. Jo en tinc molts. Si vols llançar algun? Sí, terminar d'estudiar. O sea, de bajar. Es que tantos idiomas que me vuelvo loca. Contra más. Sí, perder peso
porque me hace falta muchas cosas, son muchas cosas. Ayudar a mi hijo a que termine también su carrera, muchas cosas. Molt bé. I jo també, continuar estudiant, en l'àmbit laboral continuar així, i familiar, que tot estigui bé, salut, família, amics. Sí, és l'important. Sí. Molt bé, doncs agraïm molt a la Yaiza, a l'Aroa i a la Kautar que ens acompanyin avui. Nosaltres desitgem seguir bategant, no? Sí. Moltes gràcies. Igualment. De res. I fins aquí aquest capítol del Batec. Gràcies a totes les persones que heu escoltat, a les entitats, a les famílies i a les veïnes que han compartit les seves experiències i que han fet possible aquest programa. Nosaltres ens acomiadem amb el desig de que aquestes festes siguin un espai de calma, d'escalf i d'esperança. Hi ha moltes ganes de retrobar-nos a l'any 2026 per continuar bategant junts i juntes. Bones festes i bon any nou!